abuelo. Aún te quedaban muchas historias. Per tal de controlar el devastador efecte que la Covid-19 està tenint entre la gent gran, el govern de la Generalitat ha realitzat una sèrie de tests massius, tant a professionals que treballen a les residències com a avis i àvies que hi viuen, que a Catalunya són més de 67.000. Una de les residències on s'ha portat a terme aquesta mesura, inclús en el pla d'acció del Departament de Salut, és la residència Lo Parralet de Vandellòs. Els PCR realitzats, fets pel CAP sobre els usuaris i sobre el personal, han resultat tots ells negatius. Una altra vegada, i no ens cansarem de dir-ho, mostrar el nostre agraïment als grans professionals que cuiden dels nostres grans. Veure els vídeos que ens han estat passant aquests dies ha estat un motiu d'alegria i d'esperança. Així es tracta de molt bones notícies per als avis i àvies de la residència, els treballadors i treballadores i les famílies de tots ells. Ara és important no abaixar la guàrdia, especialment en aquest sector d'edat, ja que són dels més sensibles a la malaltia.